Bon dia. Soc Marta Vicenç, coordinadora de l'àrea de territori de Badia del Vallès, i en Daniel Serrano és arquitecte i està molt format en tots els temes d'eficiència energètica i està pilotant aquest projecte de rehabilitació integral del municipi. Bé, nosaltres venim a explicar una miqueta a l'inici, perquè és una experiència, però encara és a l'inici de l'experiència, no? Més que res explicarem quines són les problemàtiques, quina és la realitat del municipi, que el fa una mica peculiar, no? I quines solucions o quina és la metodologia que intentem de buscar per donar-li resposta. A veure, aquí. Dintre d'aquesta realitat us explicarem una mica el context global, on es troba la realitat, l'anàlisi del mateix municipi i les deficiències generades. I tot això s'ha d'esver uns riscos que tenen a veure amb la pobresa energètica i amb les altes emissions de gasos. Llavors, les solucions tècniques, econòmiques, administratives i socials. El context global està clar, no? Vull dir, ja no és una teoria, sinó que és una realitat, el sobreescalfament de la Terra, i per tant és moment d'actuar ja no solament com individus, sinó també com a municipi, implicar-nos realment per trobar una solució. Nosaltres us explicarem una miqueta l'evolució que ha tingut l'inici del municipi, que va ser molt peculiar, perquè va néixer en un moment que hi havia una gran... L'evolució de la població era molt elevada, i va néixer en aquest context. Hi havia una gran demanda, tant a Sabadell com a Cerdanyola, que són ciutats molt properes, i per un tipus de ciutadania, que era la família aquesta típica de la parella i 2 fills, més o menys. Llavors, va néixer a Badia amb una gran quantitat d'habitatges, tots construïts al mateix moment, i per aquesta tipologia de superfície de població. Llavors, estic una mica nerviosa, no estic acostumada més a petit comitè. Llavors, quines les característiques principals? L'atur ha evolucionat, ha pujat molt en el municipi. Llavors, la renda per càpita segueix sent la mateixa. Les condicions per accedir a habitatges a dintre del mateix municipi, justament al ser tots els habitatges de protecció oficial, significa que has de tenir un nivell econòmic molt baix, per tant, això és una limitació molt gran. I quan va néixer el municipi, la població era molt jove i ara la població ha envellit. Per tant, la demanda que tenia aquest municipi no té res a veure amb la necessitat actual. Ara, actualment, aquest grup que hi havia majoritari s'ha repartit totalment. Hi ha habitatges d'una persona, ocupats per 2 persones, per parelles. Vull dir, ha baixat molt la densitat dels habitatges dintre del mateix municipi. Llavors, també hem de conèixer les limitacions que tenim com a municipi, perquè és un municipi que no té indústria, no comparat amb el Vallès Occidental, que el tema dels serveis és molt elevat, que la renda per càpita és molt baixa, que el grau d'atur és molt alt, que la densitat és molt elevada i que el creixement migratori és molt gran i que, sobretot, el 100% dels habitatges són com a principals, que és característica també de la protecció oficial, que tenim la més llarga de tota Espanya, em sembla, que és els 50 anys, i dels quals tenim 40 anys que ja hem consumit i han canviat molt les condicions des de llavors. Llavors, si veiem l'anàlisi dins de la mateixa llar, per exemple, veiem que un 41% ara estan habitats per 1 o 2 persones, per tant hi ha una infrautilització d'aquests habitatges, i la densitat del municipi ha baixat, tot i que hi va haver un increment d'habitatge a l'any 2000, més o menys, que es van fer 2 noves intervencions, una mica en contra
del que després ha anat baixant la curva de la densitat. Quines deficiències hi ha generalitzades? En aquest municipi es va fer en un moment de boom constructiu, es necessitava molt habitatge en poc temps, llavors es va decidir fer el sistema de Tracova aquest que és aquests habitatges que tenen poc aïllament. Tots els habitatges de badia contenen amiant a les seves estructures o bé a les façanes, el que són els balcons, com en baixants i en cobertes. Hi ha gran quantitat de ponts tèrmics, les instal·lacions no estan regulades, no estan aïllats i ja es mostra condensació en els habitatges. Per tant, ens trobem que tenim uns habitatges que donen una condició d'habitabilitat molt baixa, amb uns habitants que tenen una renda i una possibilitat de poder arreglar els seus habitatges molt baixa, per no dir nul·la, i que, a més, ens està envellint la població, tenim problemes també d'accessibilitat. Alguns d'aquests habitatges no pots accedir si no és baixant mitges plantes o no hi ha ascensors, i, per tant, necessitem atacar el confort dels habitants de badia. I per aquí és per on s'ha posat el Daniel. Bon dia. Tal com ha dit la Marta, la situació està molt clara dintre del municipi, llavors aquí el que s'ha creat és una mica una tormenta perfecta per donar que sigui un municipi sencer d'uns 13.500 habitants exposat a un risc de pobresa energètica brutal. Llavors, la renda familiar, com ha dit ella, és baixa per obligació, perquè són pisos de protecció oficial. La qualitat de l'habitatge de tots els habitatges és la mateixa, es va fer als anys 70 i estan en un estat de deteriorament molt alt. En aquella època també, a més, el Codi Tècnic no contemplava el tema de l'aïllant tèrmic, de manera que són uns panells Tracova que són d'un formigó armat prefabricat on només hi ha 3 centímetres de pòrex i que ni tan sols és continu, sinó que està col·locat de manera discontínua i que nosaltres entenem que està molt envellit i que s'ha mullat molt perquè no es va impermeabilitzar. Llavors, amb l'augment de preu de les energies que hi ha hagut últimament, ja es compleixen a tot el municipi, a tots els habitatges, les 3 condicions imprescindibles per ser pobra energètica. Renda familiar baixa, una qualitat de l'habitatge baixa també i un preu de l'energia en augment. Llavors, la relació entre salut i pobresa energètica és evident, està més que estudiada. Nosaltres hem agafat els referents dels estudis de l'NHS i hem volgut atacar el tema per aquí, per 2 motius. El primer és que, tot i que nosaltres tenim un municipi que és molt vulnerable i un 30% de la població està intervinguda per serveis socials, que és un percentatge superalt respecte a altres municipis, segueixen un percentatge baix, perquè hi ha moltes persones que són vulnerables a la pobresa energètica i per vergonya o desconeixença no s'acullen a les ajudes de serveis socials. De manera, tothom va al CAP, de manera que nosaltres tenim un municipi que té un sol CAP on hi va el 90% de la població i entenem que és una bona base per rebre informació sobre persones que puguin estar afectades per aquest fenomen. Llavors, també és un tema molt important, en segon lloc, perquè nosaltres, en definitiva, el que estem fent aquí és unes ajudes que són públiques, o un finançament que ha de ser públic, perquè aquestes persones són vulnerables i no es poden pagar la rehabilitació de la seva llar, però aquests habitatges és un programa de protecció oficial que la propietat és privada, perquè la protecció oficial el que fa és regular el preu de mercat, però l'inquilí és propietari d'aquest pis. De manera que estem donant diners públics per a un inquilí que d'aquí 10 anys es podrà vendre aquest pis i treure una plusvàlua. O sigui que és un terreny bastant perillós. Llavors, una de les justificacions és que, en definitiva, és donar un diner públic perquè no és un tema ja d'habitatge entès d'una forma clàssica, sinó que és un tema de confort que afecta a la salut pública, es podria dir. Llavors, nosaltres hem agafat els indicadors bàsics de pobresa energètica, tant de salut com de mortalitat addicional d'hivern. Això és una gràfica que nosaltres tenim les dades de l'IDESCAT des del 84 fins al 2014, o sigui, són 30 anys de mitjana de mortalitat i el resultat és claríssim. La línia taronja seria la mitjana de mortalitat a tot l'any i la gràfica de baix és les temperatures mínimes, que són les que s'agafen en aquests referents. A partir d'octubre baixen les temperatures mínimes per sota de la mitja mínima, augmenta la mortalitat addicional d'hivern, a partir d'entre febrer i març que tornen a augmentar les temperatures, torna a baixar la mortalitat. Això és una mitjana a 30 anys, s'entén que dintre d'això hi ha hagut episodis de tot, però la tendència és bastant clara com a indicador.
Nosaltres hem fet una passa més i el que hem fet és una cronologia des del 98, mirant l'augment del preu del quilowatt tant en elèctrica com en gas, a l'envelliment de la població, que és aquest fons de blau més transparent, i llavors les temperatures mínimes de cada any i la mortalitat addicional d'hivern. Veiem que hi ha dos punts d'inflexió molt clar, que un és el 2005, quan a priori va començar a notar-se l'augment de preu de l'energia, i l'altre és el 2007, on podríem començar a situar el principi de la crisi. Que sí que bé que és veritat que en la renta familiar disponible bruta a Badia no s'ha notat, perquè ja de per si és molt baixa, l'atur sí que ha augmentat, i les persones intervingudes per serveis socials també. De manera que aquesta bossa de gent vulnerable, que no només ve condicionada per la renta, ha augmentat de forma clara. Llavors, nosaltres hem fet una passa més i no només centrant-nos en la mortalitat, sinó també en el nivell de salut. El que hem fet és agafar un municipi veí similar, perquè això és un estudi que l'escala és municipal, que tingués un clima semblant, perquè és el Vallès Occidental, i que tingués un perfil social molt diferent, més de cases residencials, més aviat benestant, per així dir-ho. La població és una mica diferent, però que no és prou benestant, per així dir-ho, com perquè hi hagi molta gent que vagi a la mútua privada. També és un lloc que concretament té un CAP de molta qualitat, té un sol CAP en el municipi, que això ens interessa molt a l'hora de recaptar les dades, i un 81% de la població és atesa en aquest CAP. De manera que tenim a Badia, que ens anem al 90%, i aquí al 80%. Vull dir que són dades bastant fiables. Llavors, nosaltres hem comparat malalties cardiovasculars, pulmonars i mentals, que són les que a priori estan més vinculades a la pobresa energètica. La diferència és bastant clara. La patologia que està més relacionada amb pobresa energètica, amb l'exposició continuada al fred, és la hipertensió arterial no complicada i, com es pot veure, és on la diferència és més alta. Les pulmonars, pràcticament el doble de casos d'asma, bronquitis pràcticament el mateix, síndrome d'apnea del son, que també està molt vinculada a l'exposició continuada al fred, el triple, més casos de grip. Llavors nosaltres això ho tenim desglosat en grups d'edat i per gènere. Hi ha grups d'edat, sobretot nens i persones grans, que els resultats són d'escàndol. Hi ha un cas, crec que era el de l'asma, que en grups de nens era un 600% més de casos a Badia del Vallès que al municipi comparat. I llavors, les malalties mentals, que si bé és cert que no són només atribuïbles a la pobresa energètica, ni molt menys, n'hi ha que directament ni tenen relació, hi ha moltes que estan vinculades a la relació amb la pobresa energètica, en tant que estan relacionades amb la pobresa a nivell general, com pugui ser l'ansietat o angoixa. Ansietat i angoixa aquí, habitatge, afecta de dues maneres. Una és la seguretat de tinença, si estic pendent d'un desnonament el nivell d'ansietat augmenta, sobretot si hi ha menors a càrrec, i el tema de no poder tenir un mínim de confort dintre de la llar. Això és el que comentava el Gil, que per això és tan important el tema de l'ENZEM, perquè és una solució més finalista o més definitiva, de dir, si jo tinc un habitatge que la demanda energètica és baixa perquè està passivitzat, aquesta ansietat, aquest risc de tenir que invertir un 10 o un 15% de la meva nòmina en tenir un mínim de confort si tinc fills a càrrec desapareix. Llavors, el segon tema, que seria el tema de les emissions. Potser hi ha gent que no té pobresa energètica, que té una renta alta i es pot permetre pagar una demanda energètica desproporcionadament alta. Què passa? Jo sí que és veritat que tinc un confort dintre de la llar, però tinc un confort a costa de tenir un consum completament desproporcionat, i aquest consum el que fa és contaminar el medi en el que vivim, degut a que augmenten molt les emissions. Llavors, el que es pot veure a la gràfica, el que és verd, seria el consum domèstic. A Badia del Vallès, com ha explicat la Marta, és un polígon d'habitatges que per raons X es va independitzar i va esdevenir municipi, tot i que les seves característiques socials i urbanístiques potser no prestaven a que ho fos, sobretot en tema de finançament, ja que no té cap mena de zona industrial i només té un sector terciari que, com que totes les persones que viuen en protecció oficial i tenen una renta baixa, òbviament els comerços que tenen allà no van com... no és per tirar coets, la recaptació que tenen. Llavors tenim baixa eficiència, demanda molt alta, consum d'energia alt, moltes emissions de gasos. El tema de l'ENZEM aquí és especialment important perquè, com diem, si ataquem a l'habitatge a un municipi com Badia, baixaríem el percentatge més alt de les emissions que suposa ara mateix. Llavors, les solucions tècniques, em repeteixo amb el Gil, seria dues fases. La primera, passivització dels blocs i baixada de demanda, en aquest cas per les particularitats del municipi amb retirada d'amiant i solucionant el tema d'accessibilitat, i una fase 2 que seria consum de fonts d'energies renovables, que seria en un segon temps que es faria més endavant. Llavors també dir
que seria un autoconsum, ni un model centralitzat com el que hi ha ara de l'energia, ni tampoc té per què ser un model a escala de bloc, que ara això es diu molt, sinó que degut a la mida de Badia del Vallès i els equipaments que té i la relació enorme que hi ha entre l'administració local i els veïns, es podria plantejar un tema d'un mix, de, per exemple, equipaments que són usats durant el dia mentre que l'habitatge és durant la nit, doncs creessin l'energia i que fos compensada. A partir que l'habitatge té un horari potser més nocturn i els equipaments a la nit estan tancats. Llavors, explicarem ràpidament el projecte pilot, entenent que és una mica la punta de llança del projecte en SEP, també pel que deia el Gil, de la replicabilitat que té el projecte i el plantejament que estem fent és molt a la una, tant des de l'ENSEP, des de l'AMB, nosaltres com a administració local. Com dèiem, és un projecte que té 4 potes: l'eficiència energètica, flexibilitat de la llar, retirada d'amiant i accessibilitat. Es basaria en l'aïllament tèrmic de tota la pell, un canvi de fusteries, una nova pell exterior amb unes galeries que s'afegeixen com a espai extra, l'ascensor per garantir l'accés a partir d'aquestes galeries i una possible coberta transitable i finalment la retirada d'amiant a la façana posterior. L'aïllament tèrmic de tota la pell, aquí com es veu en el detall constructiu, això seria la unió típica del panell Tracova i com dèiem aquest aïllant tèrmic que va només a plaques en el preexistent i que més té un pont tèrmic brutal a les unions amb el forjat. Nosaltres el que faríem és trencar el pont tèrmic afegint un aïllant de 6 centímetres aprox, una càmera d'aire de 4 centímetres i finalment el revestiment de la façana. Passaríem aproximadament d'unes transmitàncies de 0,92 a 0,3. Llavors, el canvi de fusteries, pràcticament totes les finestres són corredisses. Hi ha moltes que quasi no s'han canviat des dels anys 70, que són de ferro amb un sol vidre, sense cap mena de protecció, vull dir, és un pont tèrmic brutal. Nosaltres el que plantejàvem era unes finestres que fossin practicables, també per un tema d'estancaïtat, perquè aquestes correderes tenen moltes infiltracions, amb un fixe lateral, amb una obertura potser més petita i amb el trencament de pont tèrmic amb l'aïllant. Llavors estan plantejant un doble vidre amb baix emissiu interior i si pogués ser, també aquí tenim el problema pressupostari amb el que ens trobem tots els que treballem en aquests temes, si es pogués amb gas argoni injectat a la càmera d'aire. Llavors també es pot veure el detall de la persiana, que és especialment particular perquè aquí hi ha molta gent que s'ha fet intervencions pel seu compte, potser en bona fe, però han posat unes persianes que estan en molt mal estat, que la instal·lació està molt mal feta i amb uns ponts tèrmics brutals. Llavors, la nova pell exterior es basaria en una habitació que ara mateix és molt residual, amb un balcó que molta gent s'ha tancat i que no té cap mena de ventilació, doncs una ampliació amb aquesta galeria d'espai extra, que també permet aquesta flexibilitat de l'habitatge amb el nou accés, i on s'hi col·loca darrere de l'ascensor un moble amb presa d'aigua i amb desaigua d'aigües brutes per posar-hi una rentadora i també que fos un espai de bugaderia, que ara mateix l'habitatge no disposa d'un espai d'aquestes característiques. Llavors, una mica la idea és nosaltres fem una estructura que és en coherència a l'estructura preexistent, de manera que intentem fer una intervenció al màxim neutre possible i que llavors sigui el veí que es pugui apropiar d'aquest espai i fer-se el seu. Llavors, entre pilars es poden col·locar uns envans d'una forma molt simple, de manera que podem tenir un espai completament homogeni d'accés a totes les sales o podem tenir una ampliació d'una sola sala, o una que, per exemple, fos una ampliació perquè dues sales tinguin un espai compartit, etc., en funció de les necessitats de l'inquilí. Llavors, a nivell d'accessibilitat, com ha explicat la Marta, que es veu molt clar a la secció, l'ascensor per entre plantes, persones grans que n'hi ha moltes en el municipi, a vegades es produeix això, no poden entrar ni sortir de la seva llar per aquestes 12 escales que els hi suposen un impediment molt gran i a més estan dintre d'una llar que n'hi ha alguns del municipi que no els hi toca el sol en tot el dia i per si fos poc, amb una pensió mitja del que seria una pensionista de Badia del Vallès, no es pot pagar un mínim de confort dintre la llar. O sigui, tenim persones grans que no poden sortir de casa dintre d'una llar on no li toca el sol i que a sobre el confort tèrmic és inexistent. El tema de la coberta transitable, la foto de baix és les vistes des d'una coberta de badia. A nivell estructural són blocs molt solvents, de manera que es pot plantejar una proposta així, també crear espais comunitaris. Nosaltres a Badia hi ha un espai públic que sí que és veritat que és de molta qualitat, però que el manteniment és supercostós i que en molts casos és motiu de conflicte. Llavors, un espai públic a una escala intermitja, més a escala de bloc i no de municipi sencer, ens sembla una manera també molt interessant de millorar certes interaccions socials a escala de bloc. Finalment, com hem comentat, la retirada d'amiant perquè és un material tòxic
Llavors, reducció de demanda energètica. Això, el gràfic està al revés, o sigui, consumim menys del que consumíem. Seria una mica l'abans i el després. Això són les primeres simulacions que hem començat a fer, ho hem fet amb el programa Hull, amb el Calendar, i més o menys, aprox la reducció de demanda energètica per clima estem sobre un 72%. Llavors, com es pot veure, aquesta metodologia és un bloc que n'hi ha 3.200 vivendes a Badia del Vallès amb aquesta tipologia. O sigui que no només és extrapolable a la resta de l'àrea metropolitana, però vull dir que dintre del municipi ja la replicabilitat que té és molt alta, i això seria un parell de simulacions de com seria aquest projecte aplicat a 3 llocs del municipi. Llavors, solucions econòmiques. Com deia el Gil, estem parlant amb un grup d'economistes que està dintre del projecte ENSEP, que el que estem plantejant és 3 opcions en funció de les necessitats de cada inquilí. El primer seria un inquilí solvent que paga, i ja està. El segon seria un pagament a plaços amb quotes urbanístiques, que es pagaria a l'Ajuntament, i el tercer seria un pagament de l'administració amb notació cadastral a la propietat. Què vol dir? Persones vulnerables, que potser justament són els que més necessiten aquests projectes però no se poden fer front, com que la propietat és seva, és una propietat privada, que es fes una inversió pública però que aquest agent públic passés a ser un soci, per així dir-ho, d'aquesta propietat. Llavors, si jo tinc un pis que val 70.000 euros i l'administració me n'hi posa 30.000, per dir alguna cosa, jo tinc un 70% de la propietat d'aquest immoble i l'administració que ha pagat el 30% té aquest 30%. Llavors, en cas que augmentés de valor, com hi ha previsió de que passi, perquè el fet que la intervenció física valgui 30.000 euros no vol dir que la revalorització de l'immoble sigui la mateixa, doncs es repartiria a parts iguals, a parts proporcionals. Llavors, també a nivell social, nosaltres plantegem fer aquestes intervencions a partir d'un pla d'ocupació. A Badia del Vallès, com hem dit, hi ha un índex d'atur molt alt i una part d'aquest atur és gent que treballava en el món de la construcció i creiem que és una bona oportunitat perquè tornin a incorporar-se en el mercat laboral i a més en alguna cosa que, com que dèiem, és molt replicable i molt extrapolable, els hi pot donar feina durant els propers anys, ja no només a dintre del municipi, sinó també a fora per la formació que adquiriran. Llavors, tenim una millor relació entre el que és l'habitatge i l'espai públic gràcies a aquestes galeries, que ara mateix la relació és a partir d'unes finestres molt petites i hi ha molt espai públic que està molt poc controlat, per així dir-ho, i uns habitatges més flexibles i compatibles amb les necessitats dels inquilins. Això és una mica una secció, allò tipus secció del Valle de Patrick Guedes, que ni que sigui una intervenció local a escala de bloc, és molt extrapolable, com hem dit, per la tipologia de Badia a la resta del municipi i també molt extrapolable a la resta de l'àrea metropolitana, amb polígons d'habitatges similars que també es van fer durant els anys 70 i nosaltres creiem que gràcies al pla d'ocupació i també intentarem fer un pla docent amb la UAB que està justament al costat del municipi, ja està, millorar les sinergies de relació entre el que és el municipi i l'entorn.